La banqueta, amb Salvador Itxà. Ei, jo què? I amb el senyor Braulio. Bona nit, avui és dijous i això torna a ser La banqueta, el programa de Ràdio Calella, el 107.9 de l'FM, que com cada dijous i cada dilluns us porta la informació esportiva que es desenvolupa a la nostra població. Com sempre, els dijous el que fem és un abans, una prèvia, una visió del que serà esportivament parlant el proper cap de setmana. I com sempre, els dilluns, amb tot l'equip complet, amb el senyor Braulio i amb l'Estefania Burgos, doncs fem un cop d'ull al que ha passat el cap de setmana. Us volem recordar que, com sempre, ens podeu seguir en directe a través del 107.9 de l'FM. Això és un programa de ràdio que es veu per la tele, i a qualsevol moment us podeu adreçar a calellatv.cat per aquest mateix programa que esteu ara mateix escoltant per la ràdio, el podeu veure a través de l'ordinador, a través de la tele. També ens podeu seguir a qualsevol moment del dia a través de radiocalella.cat i els seus posts del programa. Doncs el que dèiem, avui és dijous, avui toca repassar l'agenda esportiva pel proper cap de setmana. Si abans dèiem que els dilluns ho fèiem amb tot l'equip complet, de la redacció, amb el senyor Braulio, amb el Raül Cabrera i amb l'Estefania Burgos, evidentment també amb l'Aleix Duran i un servidor, Salvador Itxart, avui dijous us portem La banqueta. Aleix, bona nit, què tal? Bona nit, molt bé. Com estàs? Molt bé. A veure si aquest cap de setmana els resultats milloren per alguns dels nostres clubs, eh? Per exemple, el futbol, que porta una ratxa que, déu-n'hi-do, ja toca guanyar. A més, avui parlarem de que el futbol ja toca guanyar i també l'handbol, que porta dos partits jugats i els dos partits. El bàsquet va millor, eh? El bàsquet porta una ratxa espectacular. A més, aquest cap de setmana, derbi. Derbi, malgrat Calella. Doncs en parlarem tot seguit. El que podem fer ara mateix és centrar-nos en el món del futbol. Abans de parlar d'aquest proper partit, recordem contra qui juga el Calella aquest proper cap de setmana. Doncs juga contra l'Argentona. Una Argentona que el darrer cap de setmana va perdre al camp del Cabrils per 2-0. I el Calella? El Calella també va perdre aquest cop al camp del Calella per 2-3. Contra el Sant Pol, i d'aquesta manera els calellencs dels 5 partits, recordem que té un partit menys dels 5 partits que ha disputat, només ha aconseguit 2 empats. Recordem ara mateix com està la classificació. On trobem els calellencs? Els calellencs els trobem en 17a posició, per tant van penúltims amb 2 punts. Els nostres rivals? Van en 11è lloc amb 7 punts. Recordem la resta de la classificació. Per la part alta? Per la part alta trobem en primer lloc l'Alella amb 13 punts, seguit pel Poblenou amb 12 punts, igual que el Can Parellada, que va tercer. Recordem que el Can Parellada fins ara ha estat el líder de la Lliga, però que després dels resultats d'aquesta última jornada ha deixat aquesta situació. Per la part de baix ja sabem que el Calella és l'últim, però a banda els 3 últims acompanyen el Calella. Tenim la Llàntia amb 3 punts, el Calella amb 2 punts i últim l'Àguila, que porta 0 punts. Doncs, com dèiem, el Calella està necessitat de victòries, ho ha de fer aquest proper cap de setmana, i el dilluns passat en el programa de La banqueta parlàvem... Amb qui parlàvem? Amb Josep Ros, el president, i ell ens deia això d'aquest proper partit, de quina podrien ser o creu ell que serien les claus del proper partit. L'Argentona, a veure, és un equip que ha baixat de primera, va baixar l'any passat. Sé que també té bons jugadors i, a veure, jo crec que si aquest cap de setmana podem aconseguir tindre tots els jugadors, podem, per què no, puntuar i guanyar el partit. Veiem un pèl a darrere. A darrere hem de tancar bé i ens fan bastants de gols, fallos una miqueta defensius, no? Crec que el que més s'ha de treballar és el tema de darrere, perquè dic, al mig del camp i a davant, doncs, bueno... No, ja em van d'això. Juguem massa alegres, massa de cap endavant, i hem de mirar de que no es facin tants de gols. Doncs aquestes eren les paraules de Josep Ros. Deixem el futbol i parlem de bàsquet després d'aquesta petita pausa. Els esports a La banqueta. Doncs com dèiem, ens centrem en el món del bàsquet, un club de bàsquet Calella, que si el futbol no ha guanyat encara cap partit, el club de bàsquet Calella sí que ho ha fet, i ho ha fet d'una manera espectacular aquest inici de
temporada. El passat, ja en parlàvem dilluns, el passat dissabte el Calella va guanyar un derbi contra el Canet. Recordem contra qui juga aquest proper cap de setmana? Aquest cap de setmana es juga contra el Malgrat. Ja ho hem dit abans, contra el Malgrat, de nou derbi. Un Malgrat que recordem que va fer la setmana passada. Va perdre el camp d'Altona per 82-78. Recordem els calellencs que va fer, això m'agrada. Van guanyar 79-67 al Canet. D'aquesta manera, el Calella segueix invicta a casa, ho ha guanyat tot. A fora, recordem, tan sols ha perdut un partit, que era la pista del Santa Eugènia, un equip que en aquell moment era el líder de la classificació. Parlant de la classificació, a on trobem el Malgrat? En cinquena posició, amb 3 partits guanyats. I una mica més amunt trobem el Calella, no? Just en quarta posició, amb 4 partits guanyats. I per sobre, qui trobem? Per sobre trobem el Mataró, que va líder, empatat amb el Cabrils, amb 5 partits guanyats, seguit del 3 Viles, que porta 4 partits guanyats. I per la part baixa, hi ha tres equips que, com deia aquell, farolillos rojos. Doncs són el Tiana, el Roda i el Tallac, que no han guanyat cap partit encara. Doncs, com us dèiem, estem fent un repàs al que serà aquest proper cap de setmana esportivament parlant. Aquest cap de setmana, dissabte, si no recordo malament, hi ha el derbi a la pista del Malgrat i dilluns en parlàvem, no? En parlàvem amb Àlex Puig. I què ens deia? Doncs ho veiem tot seguit i ho escoltem tot seguit. Tot és precisament més complicat. El Malgrat acaba de deixar de segona. No coneixem, no ens vam enfrontar la temporada passada, però en teoria és un dels favorits per estar a les primeres posicions. I bé, serà difícil, serà un partit bastant complicat. Els partits contra els rivals d'aquí, els pobles del costat, sempre són diferents, no? Si te'n vas a jugar per Barcelona, vull dir, no? És diferent, aquí es coneixes, normalment, sí, hi ha més... Sempre hi ha una mica més de rivalitat, però són macos de guanyar. Continuem doncs la banqueta d'avui dijous, petita pausa i parlem d'handbol, un equip que ha estrenat categoria i que necessita guanyar un partit ja. Els esports a la banqueta. Doncs, com us dèiem, parlem ara mateix d'handbol al club. L'Unió Esportiva d'Handbol Calella la temporada passada va fer una temporada excepcional, guanyant pràcticament tots els partits a casa. Aquest darrer cap de setmana va perdre el primer partit a casa, el primer partit disputat al Pavelló Municipal d'Esports. És nova categoria, o això ho està notant l'equip, però vaja, han d'arribar les victòries i estic convençudíssim que ho farà. A més, encara falta algun altre reforç per arribar a l'equip. Quan arribin, de ben segur que tot plegat es anirà arrodonint i començaran a arribar les victòries. Anem a donar un cop d'ull, anem a refrescar la gent. La Unió Esportiva d'Handbol Calella aquest darrer cap de setmana, ja ho he anunciat jo, va perdre el seu primer partit a casa contra... Contra el Sant Martí Adrianenc per 25-27. Doncs aquest era el resultat d'aquest darrer cap de setmana. Contra qui juguem aquest cap de setmana? Doncs juguem contra el Molins de Rei. El Molins de Rei, un equip ja que es coneix molt, el Calella i el Molins de Rei, quan han pujat o han baixat de categories moltes vegades ho han fet de manera conjunta, per tant fa molts anys que es coneixen. Un Molins de Rei que l'últim partit de Lliga va... Es va desplaçar a la Llagostera i va perdre per 36-30. Doncs un cop sabuts els resultats de la setmana anterior, anem a repassar com està ara mateix la classificació. Els calellencs... Els trobem en 13a posició amb 0 punts. I una mica més per sobre els nostres rivals. Just a sobre, en 12a posició, el Molins de Rei amb un puntet. Ara mateix doncs els equips, les classificacions pràcticament es valen pels gols a favor i els gols en contra. Tan sols han jugat dues jornades. Pel que fa a la resta de la classificació, què podem destacar per la part alta? Són el Sant Vicenç amb 4 punts, seguit pel Granollers amb 4 punts i el Sant Martí Adrianenc amb també un 4 punts. I tot i així que el Calella encara no ha guanyat cap partit, és tercer d'últim, per sota, per tant, n'hi ha dos més. Hi ha el Sant Miquel i el Mataró. Doncs ha d'arribar aquesta primera victòria a una difícil pista com és la del Molins de Rei i parlàvem amb el míster, no? Amb el míster, amb en Xavi Álvarez. Doncs Xavi Álvarez ens deia això sobre aquest partit. En principi, amb un equip nou, perquè nosaltres vam jugar contra el segon equip l'any passat i penso que és una entitat que ha fet bastants canvis de jugadors, però hauria de ser una pista factible per intentar rascar alguna coseta. Haurem de continuar millorant l'aspecte defensiu, que és on jo penso que podem ser més forts,
i sobretot donant més versatilitat al nostre atac, que està una miqueta minvat i ja ens falta molta feina. Quan disputes partit de pista contrària, marcar-te una clau és complicat. La meva clau sempre és passar per marcadors baixos. Jo penso que aquest any difícilment guanyarem gaires partits amb marcadors amb masses gols. Penso que nosaltres hem d'anar a marcadors curts, defensant molt, portant un ritme una miqueta més lent que el contrari, perquè seran equips, la majoria, bastant més joves, i anar fent. Doncs ja anem arribant a la part final. Recordem que som els de la banqueta a Ràdio Calella. Cada dijous al 107.9 de l'FM fem una repassada a l'agenda esportiva pel proper cap de setmana, i els dilluns us recordem que també a partir de 8:45 en directe a través de Ràdio Calella, al 107.9 de l'FM, o si ens voleu veure a través de calellatv.cat, ens podeu seguir cada dilluns a 8:45, ja amb tot l'equip al complet, a part de l'Aleix. Doncs podreu veure i escoltar l'Estefania Burgos, el Raül Cabrera i el senyor Braulio. Doncs, com dèiem, anem arribant a la part final del programa. Parlem de tenis taula. Aquesta setmana plena d'activitats, tot i que el primer equip de les noies, el Suris Calella de Superdivisió, no juga. Però aquesta setmana el club ha rebut la visita d'un grup format de 30 jugadors alemanys que estan entrenant durant tota la setmana a les instal·lacions de la fàbrica Llobet. Demà divendres es realitzarà el tradicional partit entre els alemanys i jugadors del Club Tenis Taula Calella, en el que serà el 17è Torneig Internacional de Calella. Pel que fa al dissabte, dona el tret de sortir del circuit Promeses amb 13 participants calellencs i Calella de nou com a una de les seus principals. Aquest cap de setmana el club rebrà més d'un centenar de nens i nenes d'arreu de la província de Barcelona. I dijous, és a dir, avui, es disputa la quarta fase de l'Open Ping Pong Calella. Això s'està celebrant des de fa ben poc, des de les 8 de la tarda. I per acabar, us volem recordar que la majoria d'equips tenen descans a les lligues aquest cap de setmana, però el Termotur Calella de primera estatal masculina es desplaçarà a Vic per enfrontar-se a un dels equips més forts de la categoria. I el passat dilluns, qui ens en parlava d'això? Ens en parlava Aitor Puig. Doncs escoltem què ens deia sobre aquest partit. Precisament Vic serà dels equips més difícils de la categoria. Ja fa 2 anys, la temporada que vam pujar, va ser l'equip que ens va posar les coses més difícils, i bé, jo crec que ens arriba una miqueta aviat, però crec que l'Albert i l'Adri serà bona forma. A mi encara em queda una miqueta per agafar la forma, però esperem que vagi bé tot i que el partit ja fa un punt. Jo crec que l'Albert està molt fort, ha començat molt fort la temporada. Si ell fa 2 punts, jugui contra qui jugui, jo crec que el partit està guanyat. No li vull posar tota la pressió amb ell, però sí que crec que si ell està al nivell que està mostrant últimament, ens anirà bastant bé. Molt bé, doncs hem arribat al final del programa, aquesta banqueta reduïda dels dijous. Moltíssimes gràcies, Aleix. De res. Doncs esperem que això que hem dit es faci realitat i que aquest proper cap de setmana els equips calellencs ens puguin donar bones notícies, i el proper dilluns, doncs això, puguem donar bones notícies en el programa La Banqueta. Ens acomiadem, un programa el d'avui que s'ha fet gràcies a l'Aleix Duran, a un servidor Salvador Itxart, a la part tècnica. Hem tingut el Jaume Riera Júnior, a la Mar Mir i al Pepe Matas. Ens retrobem el proper dilluns. Adéu-siau, fins llavors.